la variant Omicron ha arribat a la Comunitat Valenciana. Segons ha revelat la Conselleria de Sanitat, el primer cas de contagi de Covid-19 per l'esmentat CEP s'ha detectat en un pacient que la desenvolupa com una malaltia lleu. La variant s'ha seqüenciat a l'Hospital d'Elx, encara que l'origen probable del contagi és un menjar celebrat a València, segons s'apunten des del departament de la consellera Ana Barceló. Des de Sanitat han incidit en que Omicron ja es troba circulant per València i també per Alacant, una cosa que, segons han afirmat, era una qüestió de temps després que es detectaren una trentena de casos en altres llocs d'Espanya. De confirmar-se com va ser el contagi d'aquest pacient, es tractaria d'un cas de transmissió comunitària, la qual cosa apunta al fet que esta nova variant del virus ja estaria circulant lliurement per la Comunitat Valenciana, encara que no s'hauria detectat fins ara, ja que la persona infectada no hauria viatjat a cap dels països on se sap que esta variant del virus és predominant.